Maria, explica'ns a veure quin és el vi que ens has portat per acompanyar aquesta fideuà. Doncs mira, avui hem portat un vi de les bodegues Torres, el que teniu aquí davant, i una miqueta, abans de començar, el Guito em deia, escolta, em diu, lligarà això amb el foie Amb el foie i els bolets. Jo he dit, bueno, espero que sí, no? Perquè és un vi una miqueta especial, és un vi que, bueno, no és el blanc típic i tòpic que tothom està acostumat a veure, és una miqueta diferent, jo espero que la gent quan el provi ho notarà, no? I llavors la gràcia que té és que està collit una miqueta més tard de lo normal, amb el que està sobremadurat i per tant té més sucre. Llavors quan fermenta sempre queda una miqueta més de sucre dins el vi i té un punt dolcet que crec que és el que acabarà lligant amb el porto i el foie. A part d'això, és un vi, ja com he comentat des de les bodegues Torres, no tot és molt... O sigui, sempre que pensem en bodegues Torres potser sempre pensem en el Sangre de Toro i aquests vins més de batalla, però també tenen vins de finca, vins d'alta expressió, d'alta gamma, com aquest pot ser un exemple, i una miqueta com en plan d'anècdota, no sé, es diu Baltraut. Sabries per què es diu Baltraut? Per què? A veure si ens sorprens. No, però això és el que passa quan tu coneixes l'home que té unes bodegues i la seva dona era una artista alemana. Llavors ell va decidir, es van conèixer, es van casar i va importar uns ceps, la varietat és Riesling, que és alemana, els va portar aquí i li va fer un vi amb el seu nom. Sí que té una història darrere. Sí, té un rerefons molt sentimental darrere. Llavors, a part de tot això, el vi en si té molta fruita i sobretot jo destacaria aquest puntet dolcet, una miqueta que és la gràcia que té, tot i que també té, a part de fruita, té molta flor, com el jasmí també, i una miqueta d'aromes mediterranis, una miqueta aquestes herbes del Mediterrani, i a més que també ajuden, jo crec, amb la fideuà, que també és un plat bastant mediterrani, des del punt de vista més cultural i com més, diguéssim, gastronòmic, crec que pot arribar a lligar. Tot i que és una aposta una miqueta arriscada perquè ja dic que és un blanc una miqueta diferent. No ho tastarem i esperem que sí que lligui bé i que acompanyi bé. Sí, esperem. I com sempre, avui no m'ho deixaré. Xarxes socials. Exacte, qualsevol tema de maridatges i de més, nosaltres estem allà. I després, també, si algú del públic o de casa ve a casa nostra... A les bodegues Rosàs? Sí, en plan, que han vist el programa de Cuina a prop, se'ls farà un petit descompte amb les recomanacions que fem per aquí. Molt bé, Maria, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos recomanat aquest vi blanc i de seguida ho tastarem. Gràcies. Ara ja hem vist el vi que ens han recomanat i els